Els veïns de la Barceloneta continuen en peu de guerra. Dos dies després que l'Ajuntament anunciés que tancarà 256 pisos il·legals, han tornat a sortir al carrer. Ara mateix comença una manifestació. El missatge és el mateix que repeteixen des de fa dos anys: denunciar els problemes de convivència amb els turistes. Míriam Gavaldà, bona nit. Bona nit, Paula. De fet, la manifestació se celebra perquè és l'aniversari de la primera que es va fer un 12 d'agost del 2014. Denuncien que la seva situació de vulnerabilitat davant dels pisos turístics no ha canviat i, de fet, denuncien que hi ha anat a pitjor. Ho noten en l'incivisme, en el turisme de borratxera i també diuen en que hi ha menys visualitzadors que l'any anterior. Agraeixen la tasca de l'Ajuntament, l'esforç que han fet, però també diuen que no es creuen que els pisos realment que anuncien que tanquen al final els acaben tancant i diuen que encara n'hi ha més. Yo tengo que recordar que desde el año 2014 hay 171 pisos turísticos verificados, o sea que son turísticos, y de hecho no hay ninguno cerrado. O sea que es posible que aquí en el barrio hayan más de 1.000 pisos turísticos en estos momentos. Els veïns diuen que cada vegada se senten el barri menys seu i també denuncien la proliferació de comerços dedicats al turisme que el que fan és encarir l'espai públic.